Aquesta setmana entrevistam a Xavier Alonso Calderón, doctor en política migratòria i membre de Cristianisme i Justícia. Ha participat aquí a Menorca a la segona xerrada de teologia d'aquest curs i ens ha xerrat del tema populisme i democràcia des del punt de vista de la doctrina social de l'Església. Bon dia, Xavier, i benvingut. Hola, molt bon dia. Per començar, et volíem demanar, per situar-nos, quina diferència hi ha entre populisme i democràcia? El populisme és una manera, hi ha diversos conceptes, o definicions, però és una manera de conquerir el poder a les democràcies i retenir el poder i malmetre-les o acabar amb les democràcies. I la democràcia en aquest sentit no seria un sistema més positiu i estable? Home, és el sistema que tenim, que de fa segles que es diu que és el millor dels sistemes que podem tenir i per tant l'hem de conservar, és un bé essencial, no? Aleshores el populisme el que fa és atacar-lo amb unes tècniques concretes i una manera d'explicar la realitat concreta, fonamentant-se amb les passions de la gent, amb les pors de la gent, i nosaltres el que hem de fer és mirar de conservar-la i renovar-la també, perquè algunes coses que el populisme assenyala com a defectes de la democràcia poden tenir raó, són crítiques socials que són també legítimes. I en aquest sentit, com afecta el populisme a la societat actual? La societat actual, o parts de la societat, davant de canvis massa dràstics i tenen lloc en un moment massa concentradament, perquè els canvis sempre hi ha hagut, i sempre n'hi ha, però massa canvis, massa dràstics, i en un mateix moment la gent agafem por i busquem una resposta política simplificada als problemes que són complexes. Aquesta simplificació significa que ens polaritzem o que aguditzem les polaritzacions que sempre existeixen, de manera que si simplifiques treus complexitat a la vida social, li treus realisme i si simplifiques elimines pluralisme. És a dir, la nostra societat és molt plural en termes culturals, lingüístics, ètnics. Si simplifiques estàs necessàriament deixant fora aquesta complexitat, per tant estàs discriminant, estàs excloent de la participació democràtica a molts sectors de la societat i a la llarga, si assoleixen el poder, allò que has exclòs queda fora del sistema, fora del debat, marginat. Així, per tant, amb el populisme es crea un estat de frustració, malestar, i és complicat trobar una bona convivència entre els ciutadans, no? Aviam, el populisme, la gent diuen, no?, que quan estem empipats, perquè hi ha tot aquest seguit de canvis que no podem pair suficientment bé, aleshores donem una resposta temporal a aquest malestar, però també aquest malestar el volem mantenir per mantenir el recolzament electoral, si és que les eleccions continuen, perquè a vegades esdevenen dictadures, no? Els populismes quan arriben al poder acaben amb la democràcia o la limiten molt. Aleshores és mantenir el malestar de les persones i és quelcom que arrela, que és quelcom que es queda com un hàbit mental i per tant deteriores el clima a les nostres ciutats i als nostres pobles, no? Quina visió de la política s'aporta des de la doctrina social de l'Església? Me'n record d'una frase que va comentar a la xerrada. La política és com a caritat suprema que cerca el bé comú. Sí, la política des de la doctrina social de l'Església, que es defineix a través de diverses encícliques al llarg del segle XX, és un bé suprem. L'Església convida a les persones, als cristians, a participar en peu d'igualtat amb la resta de ciutadans no creients, perquè és un mitjà privilegiat de lluitar per la dignitat de la gent i per la justícia, per la dignitat de la gent individualment i col·lectivament. Per tant, ens indica que participem i que la participació comunitària és una manera de mantenir la democràcia. És a dir, a altres èpoques, quan l'Església era molt més jeràrquica i la societat mateixa també ho era, no hi havia aquesta opció tan clara per la democràcia, però des del segle XX és així i en aquest sentit és una força democràtica més, podríem dir, una força democràtica més com la resta de la societat, i l'Església ens mana a cuidar la democràcia. I en aquest sentit, quan el papa va publicar la carta encíclica Fratelli Tutti, supos que cercava crear un clima de reflexió per construir un sistema polític i econòmic més just i sostenible. Fratelli Tutti i les anteriors encícliques també. Jo diria que aprofundeix en la dimensió comunitària i de relacional i de coordinació de la gent i de la societat, i pel que fa al populisme és curiós perquè el Fratelli Tutti de l'any 2020 ens prevé contra el populisme, però també diu que un abús de la paraula populisme
al final fa que perdi sentit aquesta paraula, fa que no puguem estar alerta contra aquest fenomen. És a dir, hem de tenir cura també de que no tot és populisme, l'extrema dreta o la dreta o l'extrema esquerra no és necessàriament populista. El populisme és una manera de malmetre o acabar amb la democràcia. Llavors és curiós que aquesta encíclica també fa com un advertiment de caire lingüístic. I ja per anar acabant, Xavier, quines actituds han de tenir els cristians davant els populismes? Jo diria que nosaltres, els cristians, hem de tenir una prevenció contra qualsevol perill de les democràcies. És a dir, pot ser una alerta contra el no participar, això ja no té res a veure amb el populisme, però el populisme estarà molt content que participis i els votis. Els cristians hem d'evitar abstenir-nos de la participació i hem d'evitar, potser, o no potser, caure en aquesta situació personal d'alarma, d'ansietat, que fa que necessitem una resposta política simplificada del tipus populisme, del tipus extremisme. És a dir, crec que necessitem una mica més d'allunyament sobre les nostres angoixes, que són lícites, però que no són tota la realitat, i això té a veure amb com llegeixes, que llegim bé, que tinguem estones de silenci, que siguem conscients de les nostres angoixes i per tant que no ens invadeixin, i en la mesura que no tenim por, que és un manament evangèlic, por, exacte, segurament és un mitjà magnífic per evitar que caiguem en postures extremes. I en aquest sentit, l'Evangeli de Jesús ens aporta aquesta visió d'esperança i de serenor que hem de tenir present en el nostre món. Aporta la visió, jo diria que ens fa veure que la tenim, l'esperança, i el que hem de saber és que l'esperança pugui sortir. Si nosaltres estem ofegats d'informació, d'emocions que ens ofeguen per tants problemes i no sabem veure, diguéssim, els fruits de la nostra pròpia creació i del nostre propi esforç, malament, i al contrari, si tenim una certa distància i una certa reflexió. Distància vol dir silenci també, vol dir no només admetre informació dins nostre, no? Aleshores l'esperança surt i podem veure la realitat que ens envolta, que també és molt positiva, podem veure els resultats dels nostres propis esforços i també podem veure un horitzó cap a on anar. I sense contrari, si nosaltres no deixem que això suri, que això aparegui, que això ho tinguem al davant, l'esperança, l'utopia, donarem la raó als apocalíptics, als pessimistes, als tremendistes, i aleshores és un cercle viciós que hem de saber trencar. Xavier, moltes gràcies per compartir aquesta estona i amb nosaltres i aquestes reflexions tan enriquidores. Gràcies. A tu, moltíssimes gràcies.